Mantenir l'equilibri no és fàcil quan es corre damunt d'uns tacons. I tres, vamos! Els participants d'aquesta cursa han recorregut un quilòmetre i ho han fet damunt d'unes sabates amb un tacó de més de 7 centímetres. Aquesta és una del centenar d'activitats que s'han programat en el Pride Barcelona, una jornada que commemora i reivindica l'orgull gai, lèsbic, bisexual i transexual. Que se'n parli de la nostra comunitat, que se'n parli a tot arreu, ficant-nos a dins de totes les cases, és que se'ns reconeixin els nostres drets. Es tracta de fer veure a la societat que encara no tot està fet. Ens reivindiquem perquè molta gent encara no assumeix que tothom és igual i que una persona es pot enamorar de qualsevol altra i que no té per què ser el prototip d'home i dona. L'avinguda de la Reina Maria Cristina és el centre neuràlgic del Pride Barcelona i s'ha convertit en l'Avinguda Pride. S'hi situa el Village, on hi participen més de 40 entitats i empreses del sector, com l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais, que treballen per la normalització del col·lectiu. S'ha d'educar des de ben petits en la diversitat de tot tipus, afectivo-sexual i també familiar. Jo tinc dues mares i crec que no hi ha cap diferència, perquè és el mateix, tens una família. En els seus 6 anys d'història, el Pride Barcelona s'ha convertit en un referent i és la celebració més important del Mediterrani on s'aplega gent d'arreu. Hem descobert que bonic és. Sembla que teniu una gran festa i ens hagués agradat poder estar-hi uns dies més. Més de 250.000 persones van visitar el Pride Barcelona l'any passat, una xifra que any rere any no deixa d'augmentar.